desde el año 2013 en un texto que originalmente hicimos conjuntamente un compañero y amigo mío que se llama Joaquín Miras y yo. Los caminos del Señor son inescrutables, cada uno recorre los caminos que tiene de recorrer, y este texto ha ido cogiendo nuevas elaboraciones y se ha presentado en diferentes momentos y lo he ido modificando. Como elemento de fondo también, como es una comparación, un intento de comparación entre el Risorgimento y la formación del Estado en España en el siglo XIX, he tenido como un punto de referencia importante el libro de Jaime Pala, La fuerza y el consenso, en el que explica los cuadernos que tienen que ver con el Risorgimento y los coloca en el contexto histórico. ¿Vale? O sea, estos serían los dos referentes previos a los que, bueno, el texto tiene muchas deudas y hay que reconocer las deudas al empezar. La revolució passiva en la formació mancada d'alguns estats-nació europeus. El cas del Regne Borbònic d'Espanya. L'etiqueta que poso a l'estat espanyol no és una casualitat, com podeu comprendre. Al costat de les vagues generals de l'any 2012 i del 15M del 2011, un dels símptomes més notables de la crisi del Regne Borbònic d'Espanya, obert a partir del 2008, ha estat el vertiginós ascens i aparent consolidació social a Catalunya d'un moviment popular independentista. Tampoc l'etiqueta és casualitat. Fins ara és el més persistent d'aquests símptomes d'aquesta crisi. Vagi per davant la meva hipòtesi. La persistència de l'anomenada rebel·lió catalana té un origen no conjuntural. Estem davant d'un epifenomen del fracàs de la creació d'un estat-nació en el sentit francès, això té molts debats, deixem-ho aquí, en un dels dominis actuals del Regne Borbònic d'Espanya, Catalunya. Alejandro, quan arribem a 20 minuts m'avises perquè llavors jo intentaré portar la pilota a veure si marco gol o no, o és igual, però per acabar. Quan faltin 5 minuts. Això, va. La persistència de la... Per respondre a les preguntes anteriors, a les preguntes que es formulen, necessitem un anàlisi històric de llarga durada. El conjunturalisme, el politicisme, l'electoralisme no ens serveixen, almenys els historiadors per suposat i els militants que intentem fer alguna cosa políticament encara menys. En la presentació d'avui, la interpretació que faig intenta donar resposta a la pregunta si la proposta gramsciana d'interpretar l'anomenat Risorgimento com una revolució passiva és aplicable al cas de la construcció mancada de l'estat-nació en alguns dels territoris inclosos en l'actual Regne Borbònic d'Espanya. Subratllo, en alguns territoris. Primer faré un breu comentari sobre la durada i l'impuls de les revolucions. La fetitxització de la memòria de la Revolució Francesa en la forma de les grans jornades indueix a confondre els temps curts de la revolució amb els temps llargs. Els temps llargs, pels revolucionaris, poden ser considerats els períodes històrics en què es prolonga l'impuls d'una revolució. Naturalment, parlo de les revolucions que creen èpoques històriques, no d'aquestes revolucions d'aquest color o de l'altra cosa així, que no són pròpiament revolucions, sinó creen època històrica. Gramsci i després Hobsbawm, entre altres, van afirmar que l'impuls de la Revolució Francesa es va prolongar en diferents onades, molt més que la cronologia curta 1789-1799, i va determinar tot el procés històric francès i europeu
Durant 8 dècades, malgrat la congelació de la Revolució, que deia Sant Just al febrer del 94, malgrat Termidor, juliol 94, malgrat el bonapartisme, malgrat el Congrés de Viena, malgrat la Santa Aliança, l'impuls continua en diverses onades. A França, l'impuls de la Revolució es va desplegar durant 3 irrupcions de les masses proletàries urbanes, menys les camperoles. En canvi, la primera revolució, les 7 grans insurreccions camperoles són determinants, durant el segle XIX. 1830, 48, 71, aquesta irrupció de les masses públiques urbanes en l'espai públic. Tot fins que la burgesia va aconseguir estabilitzar el seu règim en la Tercera República. De fet, van passar un període de 80 anys, o sigui que és un període d'impuls, derrota, fins la consolidació al final. A la resta d'Europa, el terror que els ressons de la Marsellesa infonien a les burgesies va determinar el caràcter de revolució passiva que van tenir els processos de formació dels estats moderns. Els casos d'Alemanya i d'Itàlia són paradigmàtics. Gramsci citarà també el de Iugoslàvia i Sèrbia, amb una visió bastant que s'ha mostrat amb el temps, i jo afirmo que la formació troncada de l'estat-nació del Regne Borbònic d'Espanya és un epifenomen d'aquesta revolució passiva permanent. Sembla una broma, revolució passiva, revolució permanent, revolució passiva, una revolució passiva permanent, entenc jo. La revolució passiva, d'aquí ve la polisèmia del concepte i a vegades les aplicacions una mica alegres del concepte. Potser jo em faig una aplicació massa alegre del concepte, potser sí. Gramsci considera això, que el terror produït en les burgesies europees creen aquesta necessitat d'adelantar-se, d'avançar-se i de produir uns canvis de règim, diguem-ne, controlats des de dalt. És a dir, i aquí afegeix un aspecte que normalment no se sol tenir en compte i que li he pres de Modonesi, és la idea de la revolució passiva no només com un procés polític general, social, etc., sinó també com un procés de resubalternització de les masses que han irromput a l'espai públic. O sigui, cal, per fer-les tornar al corral, cal fer això. La primera menció d'aquesta interpretació la trobem als paràgrafs 150 i 151 del quadern 1. Hi ha algunes cites que potser ja s'han donat durant el Congrés. Si recordo que s'han donat, només la mencionaré perquè ja les coneixeu. Parteix d'una crítica a la concepció economicista que redueix l'Estat a un simple reflex superestructural de les relacions de producció, no m'aturaré amb això, i mostra com es formen els estats moderns europeus no tant d'una manera mecànica i determinada pel procés de formació i desenvolupament del capitalisme, sinó a partir de la influència i de la direcció dels intel·lectuals. Entenen els intel·lectuals com a quadros polítics, o sigui, no l'intel·lectual Croce, que també incideix, sinó el conjunt de la concepció gramsciana sobre els intel·lectuals, que aquests intel·lectuals reben la influència de les grans corrents de pensament polític i filosòfic que es despleguen des de França, bàsicament, però també des d'Anglaterra, de la Il·lustració i sobretot després de 1789. En el paràgraf 151, Gramsci descriu la relació històrica entre l'estat modern francès sorgit de la Gran Revolució i els altres estats moderns europeus. Segons ells, aquesta influència històricament resulta dels següents elements. Primer, l'explosió revolucionària de França. Segon, l'oposició europea a la Revolució Francesa i a la seva expansió pels conductes de classe. Tercer, la traducció al català també és feta a pressa i corrent. Encara no tenim uns quaderns en català. En fi. Tercer, les guerres revolucionàries de França amb la República i amb Napoleó i constitució d'una hegemonia amb tendència a un estat universal.
és el que pretén Napoleó. No? Quart, les insurreccions nacionals contra l'hegemonia francesa i el naixement d'estats moderns europeus per onades successives, però no per explosions revolucionàries, com l'original francesa. Les onades successives es produeixen per una combinació de lluites socials de classe i de guerres nacionals amb predomini d'aquestes darreres. A continuació, Gramsci fa una primera descripció de les revolucions passives en els països on no s'ha produït una revolució activa com la Revolució Francesa. Cito: la restauració és el període més interessant des d'aquest punt de vista. És la forma política en què la lluita de classes troba quadres elàstics que permeten a la burgesia arribar al poder sense ruptures notables, sense l'aparell terrorista francès. Les velles classes són degradades de dirigents a governatives, però no eliminades i molt menys suprimides físicament. De classes es converteixen en castes amb característiques psicològiques determinades, ja no en funcions predominants. Es pot repetir aquest model de la formació dels estats moderns? O sigui, ell crea un model i es pregunta. Jo, en les cauteles degudes, crec que sí, que potser podem usar aquesta interpretació per pensar el cas de la mancada formació de l'estat espanyol com a estat-nació. Estem davant d'un estat en què la unitat orgànica de les diverses fraccions territorials de les classes dominants no ha estat culminada i permanentment això ressorgeix en el procés històric. Un estat centralista, per tant, no jacobí, centralista, és a dir, del model Bonaparte. Atenció amb això, no m'hi aturo, hem escrit bastant sobre aquest tema, i que és molt en la paraula de Gramsci, estatòlatra, configurat essencialment al voltant dels aparells administratius coercitius de l'Estat i no entorn o sobre un poble-nació format històricament mitjançant un procés democràtic i revolucionari. Passaré de llarg sobre la crítica de Gramsci a la història d'Europa de Benedetto Croce. Tinc un apartat, però si no, crec que no arribaré a la conclusió. La crítica que fa Gramsci a Benedetto a la història d'Europa i a la història d'Itàlia, a la història de la Revolució Napolitana del 99, tot el conjunt d'obra historiogràfica en la que Croce intenta fixar un marc interpretatiu que sigui hegemònic a la societat italiana, ell li troba un defecte molt important, que és que Croce comença les seves històries a partir de la Santa Aliança i la història d'Itàlia la comença després de la unificació. Per tant, obvia i nega el moment de lluita i de formació de la nació. Però, si algú té temps i, jo què sé, o vol dormir o el que sigui, quan es publiqui ho tinc més desenvolupat perquè el que m'interessa és la conclusió. És important perquè també en la narrativa històrica d'Espanya, en la interpretació de la narrativa, el moment de les lluites del poble, de les lluites dels de baix, sol ser ignorat. I, per tant, la concepció de la nació que es fa, doncs, és una altra, o és una altra hegemonia, no? A veure si arribo. Voy, vamos, hazme el tiempo de descuento. Bé, passem... No. Passem al següent apartat, que és la qüestió territorial en la formació del Regne d'Itàlia. És un tema bastant que Gramsci el té present a lo llarg de la seva vida i obra, però que no sol ser gaire tingut en compte quan, diguem-ne,
parlem d'aquests temes amb Gramsci. No? En tota l'elaboració gramsciana en destaca un element del major interès sovint menys tingut. Es tracta de la importància essencial de la qüestió territorial en el desenvolupament i formació dels estats moderns durant el segle XIX i XX. Com sabem, el capitalisme es desplega en el territori de manera desigual, creant desequilibris productius, demogràfics, formes extractives d'explotació, dependències entre centre i perifèria, relacions colonials, colònies interiors, serà una expressió de Gramsci a la qüestió meridional. Aquest caràcter desigual i desequilibrat se sol reflexar de manera complexa en les composicions alhora complexes i bigarrades de les classes i, per tant, en les formes que adopten els estats en el seu procés històric de formació. Sembla clar que això incideix en les formes que adopten els estats moderns a tota Europa. Estem parlant d'Europa. Amèrica Llatina jo no el conec, no? El cas. I el triomf o fracàs de la seva configuració com a estats-nació. Parteixo de la base que fins a 1970 França era un estat-nació, a partir de després ara tot ha canviat, no? Però parteixo d'aquest model, és un model discutible, ja me l'han discutit en alguns llocs. Des de ben jove i fins a la seva mort, Gramsci va pensar sobre aquesta qüestió. Per exemple, quan llegia l'Unitat de Gaetano Salvemini, així com la resta de la premsa meridionalista, quan s'unia des del seu socialisme juvenil a l'agitació sardista contra el proteccionisme del nord, també quan l'any 1919, en el marc del procés revolucionari de Torí dels Consells Obrers, s'esforça per fer entendre amb els seus articles adreçats tant als obrers turinesos com als pastors sards de la brigada Sassari la necessitat d'unir-se en la lluita i no de confrontar-se. Pensava en aquest problema el 16 de desembre de 1923, quan des de Viena escriu una carta al Comitè Executiu del Partit Comunista d'Itàlia en el que comunica la decisió de l'executiu de la Internacional de crear un nou òrgan unitari dels comunistes italians que es dirà curiosament l'Unità, com el diari de Salvemini, és una curiositat. En aquesta carta, Gramsci assenyalava que la política general del Front Únic que l'AIC formulava amb la consigna dels governs obrers i camperols s'havia de concretar a Itàlia en la consigna de la República Federal dels Obrers i Camperols. Jo no domino molt la història internacional comunista, he llegit alguna cosa, però no recordo que en un altre país hi hagi una formulació així el 1923. Fa un any que s'ha reunit amb Lenin durant 2 hores, abans del 4è Congrés de la Internacional. Era una manera clara d'indicar que el problema de l'Aliança Obrero-Camperola passava per la solució de la qüestió meridional, dels desequilibris territorials, el tema territorial. A continuació hi va la cita concreta, però la passarem de llarg, per qui la vulgui consultar ho pot. I pensava també en la qüestió territorial, en la Constitució de l'Estat italià, quan escrivia Giorgio Togliatti les tesis del 3è Congrés del Partit Comunista d'Itàlia, celebrat al gener del 26. El text es diu La situació italiana, es pot trobar. A les tesis hi podem trobar en el nucli gairebé tots els grans temes gramscians. L'anàlisi històric de la formació social italiana, o sigui, l'obsessió de Gramsci és pensar Itàlia. Si el proletariat ha de ser hegemònic i ha de transformar Itàlia, cal pensar Itàlia. I per tant, l'anàlisi històric de la formació social italiana, la qüestió meridional, el concepte d'hegemonia, les forces motrius de la revolució, les aliances de classe, una anàlisi innovadora del feixisme que no tenia res a veure amb el que feia Bordiga i la resta de l'extrema esquerra de la Internacional, la qüestió territorial, les qüestions, la qüestió camperola, la qüestió vaticana, etc. Tot això està ja en el nucli a les tesis. Estarà brillantment desenvolupat en els quaderns, però allà hi ha, per tant, a mi em fa arribar a la conclusió que els quaderns no deixen de ser una forma de plasmar, de buscar una estratègia per canviar Itàlia, no un exercici només de lectures i notes. Tot analitzant el bloc històric constituït per l'estat italià, Gramsci mostra que l'acord entre la burgesia industrial del nord i els grans propietaris agrícoles del sud havien donat origen a un estat molt feble. Avui en dia, encara en les eleccions, hi ha una diferència entre el nord i el sud bastant considerable, que deu expressar això.
passem la cita de llarg. En les sintètiques planes d'alguns temes de la qüestió meridional és pot publicitari. A principis d'any sortirà una edició catalana de la qüestió meridional, traduïda per l'Alejandro Fortuna, pel company Alejandro Fortuna, traduïda i anotada, i amb una petita introducció meva. I també, uns mesos després, sortirà la versió castellana. És un text gramscià que alguns pensem que es nota a faltar amb la reflexió sobre el tema de l'estat espanyol. Gramsci mostra com en la Itàlia dels anys 20 el bloc de poder es desplegava en 4 aspectes estretament entrellaçats en la complexitat de la realitat nacional, que han de ser diferenciats analíticament però que actuen en conjunt. La qüestió camperola, la qüestió territorial, la qüestió dels intel·lectuals i la qüestió vaticana o més àmpliament religiosa. També hi podem percebre en aquest text cabdal, la qüestió meridional, un esforç per comprendre el caràcter nou del feixisme com a forma modernitzadora de la reacció burgesa, que ho desenvoluparà després, però que ja està en la qüestió meridional, ja hi és ben present. En la coneguda carta que escriu a la cunyada Tània, l'Antígona, la que la tenia a la presó, li escriu una carta al 1927, quan encara no pot escriure, perquè és el 28 que pot començar a escriure, li escriu una carta mostrant-li un dels 4 plans de treball que té. Aquest és el primer, després els va canviant perquè lògicament amb el desenvolupament de les coses, i li dirà el següent. Aquesta sí la llegiré sencera perquè crec que marca la idea que la qüestió territorial i la formació de l'Estat a Itàlia ho considera ell un tema cabdal. Estic assetjat, li diu, penso que és un fenomen propi dels presos per aquesta idea. Em caldria fer quelcom fürewig, no el meu alemany, ja ho veieu, no? Sí, per l'eternitat, no? Segons una complexa concepció de Goethe, que segons recordo tormentà molt el nostre Pascoli. En resum, voldria ocupar-me intensa i sistemàticament, segons un pla preestablert, d'algun tema que m'absorbís i centralitzés la meva vida interior. He pensat en 4 temes fins ara, i ara ve el nucli de la cosa. Primer, una investigació sobre la formació de l'esperit públic a Itàlia en el segle passat. Esperit públic a Itàlia, la formació de l'esperit públic a Itàlia en el segle passat. Hegel, estat, esperit públic, o sigui, en fi, és el llenguatge. En d'altres paraules, una investigació sobre els intel·lectuals, perquè ell pensa que a Itàlia, en un país perifèric, els intel·lectuals juguen un paper central en el desenvolupament. I per tant, cal pensar, estudiar, analitzar com es formen la capa dels intel·lectuals, etc. En els seus orígens, les seves agrupacions, segons els corrents de la cultura, les seves diverses maneres de pensar, etc. Tema suggestiu en grau suma i que jo naturalment els podria esbossar en les línies generals, que és lògicament la seva biblioteca a la presó és la que permetia al capellà que censurava els llibres que entraven. I llavors li diu: recordes el meu rapidíssim i superficial text, falsa modèstia, sobre la Itàlia meridional i la importància de Benedetto Croce, el fulletó de la qüestió meridional? Doncs voldria desenvolupar àmpliament les tesis allà exposades, etc. Per tant, en el pla original, després hi ha modificacions, no és el moment d'entrar i tampoc no, aquí a la sala hi ha gent bastant més competent sobre l'evolució dels plans de treball de Gramsci a la presó, doncs tenim aquest element central. Per tant, i per mi, aquesta preocupació no és una preocupació per part de Gramsci acadèmica, és una preocupació estratègica. Ell vol pensar Itàlia, vol comprendre Itàlia i vol comprendre les vies de la transformació d'Itàlia, perquè no es pot transformar un país sense comprendre'l i sense conèixer a fons la seva història i saber les raons del per què és així. El següent apartat es titula Els Piemons d'Europa.
Aquest serà un dels, com dic, un dels fils conductors i el quadre 15, tot parlat del ressorgiment italià, ens parlarà, això ho farà després en el 19 moltes vegades, sobre la funció del Piemont en el ressorgiment italià. La funció del Piemont al ressorgiment italià és la d'una classe dirigent. Territori, una classe dirigent. És molt sovint ens sorprèn, no? Aquesta consideració. En realitat no es tracta del fet que tot el territori de la península existissin nuclis de classe dirigent homogènia, la irresistible tendència de la qual a unificar-se va determinar la formació del nou estat italià. Aquests nuclis existien, però la seva tendència a unir-se era molt problemàtica, estaven en una fase econòmic-corporativa, territorial, no? I el que més compta, cadascú en el seu àmbit no eren dirigents. La dificultat de les diferents fraccions territorials de la burgesia italiana per unificar-se, això ho dic jo, en una sola classe les va portar delegant al Piemont aquesta funció. Val? Aquesta idea dels Piemonts d'Europa, jo no tinc constància que la reprodueixi pel cas d'Alemanya i Prússia, però no tinc constància, no ho he buscat prou, no? Però crec que és bastant clar. La menciona el cas de Sèrbia per Iugoslàvia, que s'havia format aquells anys, no? A Espanya, tenim un dels introductors del pensament de Gramsci, que és Jordi Soler-Tura, que va intentar, amb la seva tesi doctoral, Catalanisme i Revolució Burgesa, fer una aplicació massa mecànica, però molt innovadora en el moment, sobre el paper de Catalunya o l'aspiració de les classes dirigents de Catalunya de jugar un paper similar al del Piemont a Itàlia. La conclusió és que, efectivament, Catalunya no va ser el Piemont d'Itàlia. No, el paper que juga el Piemont constituint un estat, l'estat estava constituït i estava constituït en uns altres àmbits. Aquí tindríem un dels elements que pot donar explicació a allò que he anomenat la permanència de la rebel·lió catalana. O sigui, a l'aparició d'un subjecte polític que es diu catalanisme polític, que mai ha sigut independentista fins fa 10 anys, i que pretenia governar o participar a la governació d'Espanya. Quina diferència hi ha? O sigui, aquest projecte no es consolida, no triomfa, és derrotat. No dic que fora bo, només estic situant el fet, no l'estic valorant. De fet, com he dit abans, la burgesia catalana no va ser mai independentista, ni a 1640, ni a 1714, ni durant tot el segle XVIII, en el que va sortir molt beneficiada del decret de Bonaplanta, i va participar activament a les Corts de Cadis de 1812. Amb una concepció moderna, amb una concepció laica de nació, la nació es forma en els processos revolucionaris, no és una cosa intemporal, immemorial, etc. El moment de constitució democràtic de la nació espanyola tenia de partir del procés obert de 1812. Tots sabem que va durar el que un caramel a la porta d'un col·legi. Ferran VII va acabar amb això. El següent intent va ser l'Estatuto Real, que era ja la revolució passiva, la revolució per dalt. Perquè la intervenció de les masses a la guerra de la independència fa molta por. Fa molta por. A Itàlia, però aquí hi ha la diferència entre Itàlia i Espanya.
A Itàlia, el Piemont va imposar el proteccionisme contra els interessos del Mezzogiorno. Això és l'element clau a la qüestió meridional, en el sardisme, en tota... Mitjançant el que Guido d'Orso, el seu llibre La Rivoluzione Meridionale, va etiquetar com a conquesta règia. O sigui, la formació de Guido d'Orso, no dic que sigui així, però Guido d'Orso i els meridionalistes consideraven una conquesta. Aquest no fa ser el cas espanyol, el proteccionisme i la burgesia catalana, i amb ells la classe obrera als seus inicis, que anava darrere del proteccionisme, perquè, clar, depenia dels llocs de treball, van ser derrotats per altres fraccions burgeses de la resta d'Espanya, que tenien altres interessos, tan il·legítims els uns com els altres. Vaja, vull dir, no estic aquí. De tota manera, cal remarcar que la derrota del proteccionisme a Espanya tampoc no va beneficiar el mitjorn d'Espanya, perquè és un estat constituït, el beneficiari de la restauració i és el que en l'època que un militava en el PC dels anys 70 li dèiem la oligarquia financiera y terrateniente, i que, bueno, no està mal com a etiqueta. S'hauria de concretar més, però no està mal com a etiqueta. Aquest és el beneficiari, no les masses meridionals. Per tant, la solució aquesta tampoc no els da. Una segona diferència notable entre els dos casos consisteix en que el Regne d'Espanya va perdre les seves colònies d'ultramar mentre Itàlia estava intentant obrir-se un espai després de la unificació al nord d'Àfrica, pels Balcans, etc. O sigui, Espanya estava en el moment de perdre això i, en tot cas, de crear un exèrcit colonial que després ens va colonitzar. Ara bé, l'element comú entre Itàlia i Espanya és que sí que a Itàlia el discurs, i això potser us sorprendrà, però el discurs nacionalista italià va ser impulsat durant el Risorgimento, sobretot per la burgesia industrial del Piemont. En el Regne d'Espanya, un dels motors de la construcció del discurs nacionalista espanyol és també la burgesia catalana. Marfany. Un s'ha de xupar 500 planes, perquè aquests homes es diuen... En fi, però és així, o sigui, està 500 planes de prova. En tots dos casos, les fraccions territorials de la burgesia espanyola radicades a Catalunya i també al País Basc no han oblidat mai un principi que ja ens va ensenyar Pierre Vilar. Ja sé que Pierre Vilar no estava gaire de moda, etc., però per mi, jo què sé. En fi, per la burgesia la pàtria és el mercat. I no hi ha altra. I no hi ha altra. I no és determinisme econòmic. És una visió més global. Bé, no em queda temps per a la conclusió que us volia presentar, però intentaré fer un resum. No seas dèbil. Perdona, perquè som molt amics. No, vaig ràpid, intento anar ràpid. La meva interpretació de la formació de l'estat espanyol i, per tant, de la subsegüent persistència de la rebel·lió catalana és que ens trobem, durant el segle XIX i XX, ara m'adona si li agafarà alguna cosa, amb 3 revolucions passives amb un genocidi intercalat. Aquest és l'origen, entenc jo, de que l'estat-nació espanyol, almenys a Catalunya, no s'hagi constituït com a estat. O sigui, que a Catalunya l'estat espanyol no sigui percebut per una part molt important de la població com un estat-nació. El Regne Borbònic d'Espanya és una formació social amb una bigarrada composició de mòduls de producció, de composició territorial, econòmica, social, de classes. Al mateix temps, aquestes classes tenen una composició absolutament bigarrada i complexa, tant en l'àmbit territorial com l'econòmic corporatiu. O sigui, estem davant d'un complex de complexos,
no d'una cosa simple a analitzar, però tenim, per tant, una societat que està dins d'un estat en el que predomina, en el que mana és, a part del poder que no es presenta a les eleccions, en el que forma pròpiament l'Estat, unes castes burocràtiques, militars, judicials i administratives que imposen el seu dogal sobre el conjunt dels pobles que vivim a dintre de l'estat espanyol. La no ruptura democràtica a l'any 78 la seguim pagant avui i la seguirem pagant en vista de que la situació està retornant a la normalitat i s'està produint, des del meu punt de vista, una resubalternització dels moviments que des del 2008 han posat en qüestió l'Estat. Crec que tenim règim borbònic per bastant de temps. A això cal afegir-li la idea de Gramsci, i no m'allargaré, a la idea de Gramsci de l'Estat com a estat integral. És a dir, no estem davant un simple aparell econòmic, administratiu, repressiu, etc. Estem davant d'algú que, diguem-ne, forma i conforma també la societat des de dalt a baix. Per tant, doncs, el desenvolupament d'aquestes tres, i la cronologia d'aquestes tres revolucions passives, doncs ja les trobareu al text si algú això té ganes de dormir un dia d'aquests, i arribo ja a la conclusió per no fer enfadar el meu amic Alejandro, que no s'enfada mai, però bueno. A veure si arribo al final, perquè això de... Dime, a quina pàgina està? Com tu me dius? Sí. Bé, al final, arribo aquí. El fracàs de la construcció. Aquesta història de tres revolucions passives ha tingut diverses conseqüències de llarga durada a la història dels nostres pobles. Una d'aquestes conseqüències ha estat el fracàs del projecte de construcció del projecte. Això ho he anunciat al principi, ho he dit al mig i ho torno a dir al final perquè em sembla important reblar-ho. O sigui, no estem davant d'un simple manipulació de les elits, que també hi és, naturalment, etc. Estem davant d'un procés de llarga durada que quan ve una crisi emergeix com a element. Per tant, aquella nació espanyola que es podia haver constituït si el procés iniciat en la Revolució de Cadis hagués triomfat i s'hagués radicalitzat, hagués tingut el seu moment jacobí, etc., doncs Espanya no es va produir. Què va passar amb la construcció d'aquest estat? Doncs va passar alguna cosa similar a el que va dir el marquès d'Azeglio en el cas italià al Parlament italià, quan va dir, l'Alejandro ahir ho mencionava, hem fet Itàlia, però ens queda per fer els italians. Hi ha moltes parts de l'estat espanyol que sí, que hi ha una identificació clara entre l'espanyol mitjà i aquest estat, i per tant però hi ha territoris en què això avui no està complet. Hi ha una divisió de les opinions, etc., però això bàsicament. I mentre això no es resolgui, mentre no hi hagi una autèntica transformació democràtica que necessàriament ha de ser revolucionària, és a dir, mentre no desapareguin els Borbons i ens produeixi un procés constituent dels pobles, aquesta identificació entre catalans, bascos i gallecs i el seu estat, i l'estat espanyol, serà una identificació molt deficient. I, per tant, cada cop que hi hagi una crisi econòmica, social, etc., això es tornarà a brotar i a expressar.
no ho resolem condemnant, ho resolem comprenent i intentant saber què és el que haurien de fer. No com a historiadors, sinó com a militants democràtics. Hem de canviar això. Si no ho canviem, 40 anys més de règim i 40 anys més de confrontacions nacionals i no populars. Ho deixo aquí perquè ja m'he perdut amb el meu text, etc. En fi, aquesta és la tesis que volia mostrar-vos avui, presentar-vos avui, i que més o menys vaig escrivint, i segurament amb moltes contradiccions i molts problemes i incoherències, etc., però que és la que intento oferir per explicar-nos a nosaltres mateixos què ens està passant.